Els adults parlem de forma fluida, sense marcar clarament on comença i acaba cada paraula. Per tant, una de les tasques perceptives a les que s'afronta l'infant és el descobriment de les paraules dins la parla fluida dels adults. Aquesta habilitat és possible entre els 6 i els 12 mesos de vida. Vols una mica de pa? Ha comprat l'abuela el pa i està molt tendre el pa. Sí, vols un trosset de pa? Quan ens dirigim a l'infant, tendim a exagerar l'entonació, parlem més lentament i fem més repeticions de les paraules. Aquestes accions faciliten el procés d'identificació de paraules i, per tant, la seva comprensió. Una segona habilitat que es desenvolupa conjuntament amb el descobriment de paraules és la capacitat d'associar aquestes a un referent, és a dir, a un objecte o una situació. On és el tic-tac? Està allà dalt. Què fa el rellotge? Sí. És molt útil que en situacions d'atenció conjunta els adults parlin de manera expressiva i clara, fent servir pauses i repeticions per facilitar la identificació de paraules i l'associació d'aquestes a referents concrets. Así, baila, baila.